Quina és la solució que porteu? Quina és la innovació que porteu? A veure, la idea surt a partir de la pandèmia, diguéssim. O sigui, la cultura rep un impacte molt important i llavors pensem la manera de com podem aconseguir d'apropar el teatre a la gent, encara que no sigui anant al teatre. I a partir d'aquí llavors pensem la manera més adient de poder-ho fer. I aquesta manera és a partir de la realitat virtual. Llavors nosaltres el que diem és apropem al teatre amb una experiència immersiva absolutament que sembla com si estiguessis allà mateix, i així el que es pot aconseguir és que la gent pugui anar i veure obres de teatre igualment.